I de les preses tornem a Olot, concretament al barri de Sant Miquel, on aquest cap de setmana, concretament de divendres a diumenge, també hi torna una de les seves activitats més joves, però també més estimades en els últims anys, és el Festival de Teatre Social Entranyes, que tot seguit us desgranarem. Avui ho farem precisament amb la Laia Canosa d'Androxai, que col·labora portant tot el que són els elements de la programació. Laia, benvinguda. Hola. I en Juan Correa, que és membre de l'Associació de Veïns. Juan, com estàs? Bé, hola. Expliqueu-nos què és Entranyes, perquè com dèiem ara, aquesta és la tercera edició ja d'aquest festival, que pel seu nom ja indica que això vol remoure, no?, alguna cosa. Doncs sí, és un festival de teatre, com bé has dit, i el que volem és aglutinar una sèrie de propostes escèniques que parlin de temes, de coses que estan passant avui en dia pel món. I aleshores sí, és remoure, però remoure l'ambient, remoure l'aire també, no només remoure les entranyes, que també, però una mica que en parlem de temes que ens ocupen avui en dia. I important, Juan, també que això passi en un barri olotí com és el de Sant Miquel, també per aquesta idea de descentralització de la cultura, no? Que també arribi no només als pobles, sinó als barris. Correcto. Yo pienso que lo importante de que sea en San Miguel y que se vaya repitiendo es que marque que un barrio de inmigración históricamente, ¿no?, es capaz de hacer un festival, de darle consistencia y de que en el tiempo se convierta en un referente, ¿no?, del teatro, que no lo tiene, un referente del teatro social. Yo creo que es por eso que apostamos por hacerlo, cuesta su trabajo, hay que pelearlo mucho, porque todo vale dinero y ya sabemos cómo va esto, ¿no? Pero bueno, pero ahí estamos peleándolo y con mucha ilusión, ¿no? Pero bueno, la ayuda de la Laia es, si no fuera ella, pues sería casi imposible, ¿no? Ella lo hace posible por su conocimiento, ¿no? Pero sí, estamos muy contentos, muy contentos, muy contentos. Laia, com deien, som tres dies a partir de divendres a la tarda i en totes aquestes propostes ens deies que hi ha com un fil conductor. Quin és aquest any? Quin és el tema o els temes que voleu tocar? Aquest any el que hem escollit és el de refugi, emigració, exili, els moviments humans que estan havent-hi actualment per tot el planeta i que ens han d'implicar també d'alguna manera i no ens podem quedar al marge perquè som part de tot això, no? Sobretot perquè estem en un moment que potser a través del teatre ens poden arribar missatges que a través dels mitjans de comunicació, tot i que ens els envien, a vegades ens hem immunitzat, no?, una mica amb aquests titulars. Sí, i hi ha propostes artístiques brutals en aquest aspecte. Hi ha gent que ho està treballant moltíssim i des d'una mirada que és com molt vàlida, no?, per poder crear el debat social, si més no. I aleshores hem aglutinat algunes d'aquestes propostes artístiques, força variades entre elles, que és una mica el que busquem també, i que totes el que fan és abordar aquest tema. Aleshores, cada any hem estat fent diferents temes, aquest any és aquest, i per l'any que ve ja estem començant a escalfar motors per parlar de l'emergència climàtica, que era un dels possibles temes d'aquest any, però al final ens ho guardem per l'any que ve perquè hi ha propostes ja emparaulades brutals. Ens dius, Laia, que hi ha moltes companyies que treballen aquests temes, per tant, sí, ha estat complicat triar quines portar aquí al barri? Ha estat complicat més per la manca de temps, que ho hem fet així exprés, i perquè hi ha companyies que contactes i ja el cap de setmana que tens disponible doncs ja estan emparaulades i no poden venir, que no pas per la falta de coses de qualitat, de propostes de qualitat que parlin d'aquest tema. Però complicat, tot ho és i res ho és posar-s'hi i es troben. Ens parlaves d'aquesta diversitat de les propostes, no? Per exemple, comenceu amb titelles, però també hi haurà una instal·lació o teatre purament el que és d'escenari, no? Sí, sí, estem molt contents en aquest aspecte perquè és això, comencem amb un titella gegant que fa tot un itinerari, que marca una mica l'inici, i que és també una reflexió sobre l'emergència climàtica, ja l'anem introduint, el tema, perquè crea molta migració també i molt refugi i molta necessitat de moviment. Les migracions climàtiques ja són una realitat avui en dia, no? I després hi ha una instal·lació d'en Martí Sant Climent, que també són 7 artistes que mostren una mica el treball, i són 7 artistes refugiats o exiliats dels seus països, i això és una instal·lació que fem a l'Espai Bufadors, i després sí, en el que tu dius, hi ha obra en el casal,
de teatre i també tenim una proposta familiar amb en Sabani, que ve a la plaça Sant Miquel a fer clown. I el tancament, que ho comentàvem abans de començar, Juan, el fareu en poesia. Sí. Bueno, sí, a mí me hace mucha ilusión porque es un grupo de gente mayor que viene de Sabadell, del barrio en el que yo vivía, de Torre Romeu, ¿no? Y es sobre Lorca. ¿Entiendes? Es un poeta, bueno, es un poeta internacional y ya sabemos qué es lo que ocurrió. Entonces, pues está dentro. Si él no lo hubieran matado, seguramente hubiera estado exiliado como otros muchos que hubo, ¿no? Y por eso creemos que puede ser un cierre interesante, ¿no? Que puede ser un cierre bonito. Ha costado un poquito porque no teníamos tiempo. Tú cuentas que el PIAM, o sea, la propuesta de cultura del PIAM se ha aprobado dos semanas antes de todo esto. Es decir, ha sido un año muy loco. Ha sido un año un poco loco, ¿no? Uh-huh. Y claro, por eso te decía que si no es porque está la Laia y que ahí se le conoce muy bien todo este tema, no hubiéramos podido hacerlo, ¿no? L'important és que s'ha pogut tirar endavant. Sí. Aquest any es moveu entre dos espais, a l'exterior i al casal de Sant Miquel. I l'espai Bufadors. Sobre l'instal·lació, sí. Exacte. Sí. Tem entrades i tot això, tot és gratuït, oi que sí, Juan? Sí, todo es gratuito. Ya todos los años anteriores ha sido así también, ¿no? Precisamente porque utilizamos parte del dinero del PIAM para hacer la propuesta cultural esta, ¿no? Que pensamos que, bueno, que por las condiciones del barrio, pues no hay excesivo poder adquisitivo, aunque yo te diré que la mayoría de la gente que viene empieza a ser de fuera del barrio. Es decir, es curioso, pero es así, es decir, viene más gente del entorno de Olot que del propio San Miguel, ¿no? Lo cual es bueno, es malo y es bueno, porque si incluimos, si toda la gente que viene a verlo ve que San Miguel no es, es un barrio normal, que se ocurre que la gente es normal, que no hay más problemas que lo que hay un porcentaje de inmigración muy alta, es una forma de inclusión del barrio en la ciudad, es una forma de no estigmatizar San Miguel, ¿no? Y por eso le damos tanta importancia que cada año se vaya haciendo y se haga un nombre, ¿no?, en el barrio. I segurament també, Laia, que aquesta mirada social del teatre, ¿no?, també atrau precisament per això gent que no sigui només del barri. Això esperem, aquesta és la idea. I a més també repetim aquest any la Sílvia Albert, que ja fa 4 anys que va venir amb No és país per a negres, que va agradar molt, va rebentar el casal i va ser un gran èxit, i ara té una nova proposta, i l'hem tornat a convidar perquè ens agrada també les coses que tenen una continuïtat, no? Si hi ha algú que ha connectat amb el barri, que ha connectat amb la gent, doncs anar-la convidant per anar veient també l'evolució de les seves propostes. Home, si aquesta ja és la tercera edició d'Entranyes, això vol dir que aquesta connexió, no només amb les companyies, no?, sinó també amb la gent que hi ve. Sí, és una... Ja te digo, ha costado, ¿no?, però és una il·lusió que desde la asociación la tenemos y la tenemos muy presente desde el principio. O sea, queríamos hacer algo que dure en el tiempo, que cuando se hable de Entrañas se piense en San Miguel, ¿no? Lo mismo que cuando se habla del Festival de Rock se piensa en San Roque, pues, o sea, un poco fue copiar eso, ¿no? Es decir, a ver si logramos hacer algo que pueda, cuando se hable de él, se situï en el barri, se piensi en el barri, no? I, bueno, en això estem. I també, Laia, una altra qüestió que és obrir el debat a partir de la cultura, no? Que això també és interessant. Segurament que després del teatre continuïn les converses aquí, no?, sobre segons quin tema. Sí, el que busquem és que sigui vivencial, que és el que dius, no? La cultura desperta altres mecanismes interns. I si ho fem tot des del cap, les coses no canvien. Aleshores, algú ens ha de tocar més enllà, les entranyes, algú ens ha de tocar les entranyes, i per això ho fem des de les propostes culturals. No les hem comentat totes avui, però les podeu trobar a l'Instagram d'Entranyes. Ja ho sabeu, a partir de divendres i fins diumenge a Sant Miquel hi haurà teatre, hi haurà cultura de la que toca, de la que rebou a través d'aquest festival. Laia, Juan, que vagi molt bé. Gràcies. Sobretot que el públic respongui, que hi hagi debat a Sant Miquel. I moltíssimes gràcies per venir avui a la finestra. Fins la propera. Gràcies a ti. Tanquem la finestra d'avui dilluns, demà hi tornem dimarts amb diferents propostes, parlarem de cultura, d'activitats infantils que venen els propers dies. No us ho perdeu, que vagi bé, adeu-siau.